Soc la Marina, tinc 20 anys i sóc una creadora de contingut en català, tot i que actualment estic estudiant comunicació i periodisme audiovisuals i sóc de Lleida. Suposo que ja per l'accent es deu notar. No li puc dedicar molt temps, però sempre que tinc temps lliure jugo amb la Nintendo Switch, que és la consola que tinc a casa i em va superbé per desconnectar, així que no la utilitzo molt actualment, però és una via per desconnectar que em va genial. Em permet desconnectar i fer allò que es diu mindfulness, de que centres l'atenció en una única cosa que estàs fent i fa que m'esvaeixi de totes aquelles preocupacions que tinc i m'estigui centrant en el que estic fent, que a mi em costa molt poder-me centrar en una cosa. Soc una persona com molt dispersa, que pensa en moltes coses en tots moments, i poder sentar-me i jugar als videojocs em fa només pensar en el que estic fent, i per mi ja és un moment de pau, això. Jo la primera consola que vaig tenir me'n recordo que va ser una Nintendo DS, i guardo superbon record. De petita tenia un munt de jocs, tenia molt més temps lliure que ara, òbviament, i amb les amigues sempre quedàvem per jugar a la Wii, i també va ser com una via per socialitzar amb les amigues, per passar-nos-ho bé, i cadascuna tenia el seu joc, i no ho sé, recordo que bona part de la meva infància va ser jugant als videojocs i ho recordo molt bé. Doncs els que m'agraden són d'entreteniment. Sempre he jugat molt al Mario Kart, m'encanta el Mario Kart, soc boníssima, considero. L'Splatoon, aquests jocs sobretot, soc molt dels jocs de Nintendo. O sigui, m'agrada molt aquells que s'han d'anar passant nivells i tens com un objectiu final. Jo penso que el fet de jugar als videojocs pot ser una finestra molt àmplia per conèixer les persones, o de vegades vols trobar coses en comú amb una persona i descobriu que als dos us agraden els videojocs i quedeu online per jugar a un videojoc, i és una manera també d'obrir-se a les persones i una via per connectar les altres persones amb els demés, i penso que està molt bé.